Escola, lloc on es dona instrucció o ensenyament d'alguna mena. Lloc on els més menuts i menudes van a aprendre, a divertir-se, a formar-se i, sobretot i el més important, a créixer com a persones. Maltata Segur és una escola de la xarxa d'escoles públiques de Valls. És una escola familiar d'una línia, des de P3 fins a 6è. I tu, què ets? Jo, Valti. Doncs sí, som els Baltis, membres de l'escola Baltasar Segur de Valls. I com que som de Valls, molt de Valls, quan vàrem decidir participar en el projecte d'innovació pedagògica Apadrinem el Patrimoni, promogut pel Departament d'Ensenyament, el Mobile World Congress i M-Schools, vàrem veure més que clar que havíem de fer els castells. I originals com som, després de pensar i pensar, el vàrem titular A Valls, Castells. Com deia en Jacques l'Esbudellador, anem per parts. Comencem per l'aplicació Mobile History Map, que us podeu instal·lar o a qualsevol tauleta, telèfon intel·ligent o ordinador. L'obrim i anem a la secció Elements Patrimonials. És una aplicació de geolocalització. Per tant, vàrem geolocalitzar la plaça del Blat, bressol dels castells, quilòmetre zero del món casteller, com a punt de referència pel nostre projecte A Valls, Castells. Aquí hi trobarem tota la informació que els baltis de 6è de fa dos cursos van buscar, triar, arreglar i penjar a l'aplicació. Hi trobarem 15 entrades on s'explica què són els castells, tipus i parts, la música que els acompanya i els instruments que s'utilitzen. L'origen, la història, les dues colles de Valls, la rivalitat vallenca, el vestuari, què és una colla o fins i tot l'explicació física dels castells. Això ho trobareu en català, anglès, castellà. Perquè tothom que passegi per Valls i arribi a la plaça del Blat sàpiga la història, el present, què tenen les rajoles que aixafa, vaja. A cada aportació hi trobarem fotografies, vídeos i enllaços externs que complementen la feina feta pels nois i noies. A més, els de 5è varen fer el primer vídeo del món mundial de castells sense castells, rememorant la primera diada de la nova època d'or del segle XX, Sant Úrsula de l'any 81. El veiem? Camp de Tarragona. A Valls sempre mirem amunt. A
el campanar més alt de Catalunya. Calçots! I aquí
va començar la segona època d'or castellera. Aquest va ser el començament del que vivim avui en dia. Valls són castells. Valls, 1981. Una plaça. La del Pla. Dues colles. La Vella. Les Joves. Bressol. Quilòmetre zero. Valls castell! Del tot, no? Bona feina, Baltis! El curs següent, és a dir, el curs passat, els de quart van ser encarregats de recollir la memòria històrica del fet casteller a Valls. Vam triar un membre de cada colla. Per part de les joves vam entrevistar a Cels Galofré, logopeda a l'escola, i per part de la vella, Francesc Pinyes, que ja havia vingut quan li concediren la Creu de Sant Jordi, a parlar en el projecte interdisciplinat que fem de fa anys a quart sobre els castells. Abans castells? Sí, abans castells perquè avall les entitats. Però si alguna representa baix o menys els castells. Perquè, vulguem o no, tota la família d'una o altra explicava un castellà. Ja sigui més activament o més com a espectadors, però tothom del cor amb una de les colles. Abans castells, i tant. Castells des de fa més de 200 anys. El que passa que, a més dels castells, doncs hi ha altres coses doncs, que són també molt importants, que ja se saben, la calçotada, per exemple, i, bueno, i no em vull allargar aquest aspecte, però a Valls castells és el més important, els xiquets de Valls. Per què hi ha tanta rivalitat a Valls? En què es viu veient que m'ho resta aquesta rivalitat? Bé, rivalitat als pobles n'hi ha. Els pobles a costa hi ha rivalitat entre la gent de la mar i la gent del poble, de la muntanya. Hi ha pobles que són pobles de dalt i pobles de baix. Pobles de la muntanya, pobles del mar, per exemple. Hi ha una rivalitat que històricament era per qüestions socials. Sempre hi ha hagut els rics i els pobres. I les colles agrupaven tipus de famílies. Actualment, la rivalitat jo penso que es basa més en necessitat de tenir un rival per superar-te. Hi ha una rivalitat que és patològica, que és dolenta, que feia que siguis un far i tenir amics. Hi ha la rivalitat sana, que es basa en el cachondeu, en la broma, que penso que la rivalitat bonica, no? El anar junts pel carrer i els dues colles de bon rotllo fan fotos en un dels altres. Que és un maco per un poble. La rivalitat sana, bonica. La patològica, bueno, és propi gent patològica, com malalt que hi ha tot arreu, com són bons, per això. Per què hi ha tanta rivalitat a Valls? En què ajuda i en què molesta aquesta rivalitat? Home, doncs aquesta rivalitat obliga a les dues colles a superar-se, perquè moltes vegades si no hi hagués aquesta rivalitat, doncs les colles potser no s'esforçarien tant, perquè quan som a la plaça del Pla, o sempre que ens trobem les dues colles de Valls, el que volem fer sempre és que la nostra colla ho faci millor que els altres. I per tant, aquesta rivalitat estimula, motiva i obliga a assajar i a fer bons castells. També passa, o passat amb el transcurs dels anys, quan per exemple a Valls només hi ha hagut una sola colla, que la rivalitat ha sigut amb les altres colles fora de Valls, perquè Valls sempre ha volgut anar al davant de totes les colles. La qual cosa no és fàcil. Ara ja fa uns quants anys, per exemple, concretament des del 1996, els castellers de Vilafranca apreten molt i si mirem en conjunt de la temporada, ells són els que han anat més vegades al davant. Però també hi ha els Minyons i també hi ha hagut la Colla Vella i segons quins anys també hi ha hagut la Colla Joves. Això ho hem de mirar dècada per dècada. O sigui, quan tornen a sortir ja les dues colles a Valls el 1970, jo sempre dic que hauríem d'explicar com han evolucionat els castells. Els castells no han estat com ara que es fan aquests grans castells de nou i bueno, ja en diuen de gamma superior,
com és ja doncs, el 2 de 9 sobre Manilles i el 5 de 9, no, no, això no. Va haver un munt d'anys que només se podia fer el 2 de 7, el 4 de 8 i el 3 de 7 aixecar per baix. I després ja s'hi va incluir el 3 de 8 i així anem anant avançant. I per tant amb això hauríem d'entrar en detall cada una de les dècades com anem evolucionant. Quan s'acaba la guerra, per exemple, el 1940, passen una sèrie de coses. El 1950 ne passen unes altres, i el 60, i el 70, i el 80, i així anem anant evolucionant i veuríem com a cada vegada s'hi van incluint més coses. Per exemple, la implicació de la dona, de les nenes i de les noies, això ha fet evolucionar molt. Quan va ser la primera vegada que vas veure els castells a Valls? La primera vegada que veu castells a Valls? No. M'imagino que anàvem al cotxet. M'imagino. Anàvem al cotxet, amb el corrito de l'època, amb la bufanda, i un pa i ma mare a la plaça de Castell. En aquella època la plaça del Bat no com ara. Vull anar a veure Castell Pi i passejar, que hi havia molt poca gent que feia Castell. Però no, me'n recordo, suposo que és això, i mica en mica va creixent, i cada any va fer un Castell. La primera vegada no, suposo que devia ser així, però devia anar a la plaça de ma mare, no. Jo la meva vegada anava a la panxa de ma mare. Ho vaig sentir però no ho vaig veure. I és de tota la vida. És un dia, la primera vegada que vaig veure un pot d'aigua, te'n recordes? No, però de veure aigua és algo habitual, és algo tan comú, que no hi ha una primera vegada. Bueno, no ho sé. Devia ser, suposo, molt petit, i devia podar, i devia berrear, que diuen, no? Recordes quan va ser la primera vegada que vas veure Castells a Valls? La primera vegada que jo vaig veure castells, a Valls, que és la pregunta. Doncs mira, doncs era molt joveneta, molt petiteta, tenia 4 anys. 4 anys, i potser encara no els havia fet. I això ho puc demostrar perquè la meva mare, que la meva mare no era filla de Valls, era filla de Manresa, però li agradaven molt els castells, ja quan portava a veure'ls. Hi ha un nòdul, que està penjat, me sembla que és a la Colla Vella, hi ha diferents nòduls, del 1945, jo encara no els havia fet, 4 anys, que es veu una senyora a la porta de l'Ajuntament de Valls, que em porta el braç, aquella senyora és la meva mare i aquell nen sóc jo. I sempre jo de petitet ja sempre anava a darrere els gegants, a darrere les colles de castellers, a darrere els armats, quan hi havia llavors la Setmana Santa, perquè la canalla petita no érem com ara, que us han d'acompanyar perquè hi ha molt de perill. Llavors teníem 5 o 6 anys i anàvem sols i jugàvem pel carrer. I això ja a mi els castells sempre m'han agradat. Per això ser tant de castells, no perquè m'hi vaig posar quan tenia 20 anys, sinó que ja anteriorment ja coneixia molts nens que pujaven els castells i castellers doncs, que pujaven dalt. Tenen per a tu els castells? Per mi és una manera de ser ballet. O sigui, estar a Valls està dintre les coses que sé. I la relació que fas amb els components de la teva colla i els components de l'altra colla. Perquè tots tenim amics de l'altra colla i amigues. Que parlem de castells, que discutim de castells, que se'n riem, se'n riem. Doncs aquesta relació és el que fa que siguis a Valls. Jo me'n recordo que una vegada vaig venir un amic de Barcelona, que va ser molt gran i no es coneix, no? I de la plaça del Blat al pati, ell va calcular que vaig saludar a 15 persones. I em deia, que coneixes, no? Aquest treballa junt. I aquest és la meva colla. I aquest és l'altra colla. I va quedar sobtat que un tros tan petit pogués saludar parlant 15 persones diferents o la majoria en castellers de la meva colla i de l'altra. I això és el mal. I vius en un entorn, en un poble, on la gent se relaciona, es comunica, a partir d'un fet de fer castells. Tant de la teva colla com de l'altra. Que per mi és el més mal. Entre les colles hi ha una rivalitat, però sobretot hi ha un respecte. I el respecte és el més maco que hi ha al món. Quin significat tenen per a tu els castells? Els castells, què són els castells? Doncs mira, jo quan me fan aquesta pregunta, que ja fa molts anys que me la van fer i me la van fer per la televisió,
vaig dir, els castells són una manifestació folklòrica, popular, genuïnament vallenca, això ja que no els agrada, genuïnament vallenca, vol dir des de baix, tramesa de generació en generació al llarg de més de 200 anys. Llavors ja entraríem de que si els castells són esport o no són esport, o en el sentit si és folklore o no. Però, en síntesi, és una cosa popular, els castells, ho pot fer tothom, que és una cosa que aglutina una sèrie de virtuts o d'avantatges, diguem-ho com vulguem, amb el sentit de que ser casteller, quan entres en una colla, no et pregunten d'on ets, d'on vens, què penses, res. Allí tots som iguals. I això és un gran sort, perquè, per exemple, a baixos d'un 4 de 8, per posar un exemple, la millor va amb un del Barça i un de l'Espanyol. Perquè això és adonar. Que a fora dels castells estan sempre contrapuntats. Per posar un exemple, allí l'únic que pesa és el color de la camisa que portes. I això fa de que doncs, els castells, quan s'hi anem posant, s'estimin. De cada vegada més, perquè quan comences amb una colla, com hi tens esforços, llavors doncs, sempre defenses aquella colla. Quina és la plaça castellera que més t'agrada? Home, totes les places castelleres tenen un cel, no? No hi ha ni els millors. Passa que cada plaça doncs, té la seva idiosincràcia, la seva manera de fer. Per exemple, la plaça on més nota la rivalitat, amb positiu o negatiu, la plaça del Pla. Dues colles tocar, dues colles que tenen molta rivalitat, estan allà, bueno, es toquen, no? I la plaça on les rivalitats no té més. La plaça més entesa, per mi, és la Vilafranca. Perquè és una plaça que estima molt les colles que hi ha. És una plaça que apoeix a totes les colles. Per exemple, la nostra colla és més apoeix a Vilafranca que a Baix. Perquè a Baix fem el que fem. Farem un castell que ningú ha fet mai, mitja plaça no pot mirar. Tu vas a Vilafranca i farà un castell i tota la plaça pot. Siguin de Terrassa, sigui la Jove, sigui la Vella, sigui una altra plaça de la Franca. Però per mi la plaça més elegant, els olivants, és de la Franca. Perquè vagi qui vagi de castells, ho agraeixen, ho valoren i entenen. Valls de rivalitat fa que mitja plaça mudeixi quan l'altra vagi a veure. I tu les fotos de la nostra colla fent un castell històric, uns balcons, deien mans a la butxaca i tenies dos per l'altra colla que no ho sé. Allà es palpa la rivalitat, on es palpa un bon casteller que valora que un castell és impressionat, faci el fan. Un gran castell ha de poder, el país que ho faci un altre. Això de la Franca ho entén, ho porta a terme, vaig no ho entenem. Vaig la rivalitat primer sobre al respecte de les altres colles. I per això Vilafranca encara que tinguin aquest punt de que s'ho creuen molt, és veritat. La plaça de Vilafranca és una plaça molt elegant i molt agraïda. I vaig, bueno, la rivalitat que hi ha aquí, penso que no hi ha lloc més de la plaça. La plaça castellera, que més m'agrada. Home, com a veient, haig de dir la plaça del Blanc. Haig de dir la plaça del Blanc. Perquè soc ballenc i per tant la meva obligació és enaltir la plaça del Blat, que és la més emblemàtica de totes les places. Ara, com a dirigent i com a casteller, la plaça del Blat ens resulta petita. Ens resulta petita per fer aquests grans castells que s'hi fan. Perquè per poder preparar un castell hi ha d'haver espai a tot el voltant del castell. En canvi, nosaltres a la plaça del Blat, tant la colla Joves com la colla Vella, representa que ens fem al carrer. I ens trobem que, per molt que ens tirem cap al mig de la plaça, hi ha poc espai fins a la façana de l'Ajuntament. I allò no deixa de ser un inconvenient, perquè a vegades a la part de l'Ajuntament hi ha poca força. Però tot, tot aquest inconvenient que hi ha a la plaça del Blat, doncs ja s'hi hem fet tots els castells. Grossos. Doncs si he fet el 2 de 9, si he fet el Pilar de 8 i si he fet el 3 de 10, carregat. Ara en cas en queda un, que ja ho he dit abans, que és el 4 de 10, un fou i manillos, que el van fer els minyons a Terrassa, i per tant aquest encara no s'ha intentat mai a la plaça del Blat.
Vull dir que a part de les dificultats que té la plaça del Blat, doncs és la plaça que jo més m'estima. Quina és l'altra? Home, doncs una de les places que nosaltres també hem suat molt, però doncs que ens hi trobem molt bé, doncs és Vilafranca del Penedès, per la gran trajectòria històrica que té. Jo vaig començar a fer castells l'any 1963 a Vilafranca i en totes les festes majors, totes potser dues, a part dels quatre concursos que hi van haver a Vilafranca del Penedès l'any 1968, 69, 70 i 71, van voler organitzar concurs. I això queia un dia de cada dia. I la Colla Vella no hi vam estar d'acord. No hi vam estar d'acord perquè ens podien faltar castellers. Perquè en aquells anys, quan se faltava un segon, segons quin castell ja no es podia intentar. Perquè ja n'hi havia més gent. I esclar, nosaltres anant a un concurs, podíem anar amb inferioritat de condicions. I com que això va ser un caprici dels que manaven de voler fer concurs, doncs la Colla Vella no hi va anar. I aquells concursos sempre es van guanyar els nens del Vendrell, però van ser uns concursos descafeinats, uns concursos igualits, perquè a més de la Colla Vella, bueno, els tres primers anys només hi havia la Colla Vella abans, 68, 69 i 70, els xiquets d'abans no hi eren. El 71, com que ja hi havia la Colla Joves, hi va anar la Colla Joves, el 71, però nosaltres no. Per tant, és una plaça doncs, que també doncs, que hi tenim molts esforços i s'hi hem fet bons castells. Però també en sortirien d'altres, també en sortirien d'altres, perquè ara actualment la plaça de la Font de Tarragona, que ja fa doncs, 4 o 5 anys o 6 que hi ha, o que diuen el primer diumenge de festes de Santa Tecla, doncs aquí també s'hi han fet molt bons castells i també a la Colla Vella ens hi trobem molt bé perquè també tenim el recolzament de les colles de Tarragona que els hi convé que en aquella plaça s'hi facin bons castells i per tant ens hi trobem molt bé. Què faries per millorar la seva colla? Anar-hi més i callar. Vull la gent que va de la colla, que és elegida democràticament, i el que tots pensem que estava més o farà millor en aquest moment, doncs han de tenir recolzament de tota la cosa. Recolzar vol dir col·laborar molt i callar molt. Perquè quan veiem el futbol per la tele i juga al Barça, què diem? Lluís Enrique, canvia aquest, canvia aquest! Però tu no entens de futbol, perquè ja és Lluís Enrique. Però tu penses que en saps molt. I les coses passen el mateix. Tu penses que en saps molt. I no en saps. Qui en sap és el cap de colla i tot el seu equip, que és qui coneix el Castellet i que augment en les seves decisions. Doncs una entitat va bé, quan la gent col·labora, quan diuen els castellans, arriba l'ombra, calla i col·labora, que és el que es tracta. Què faries per millorar la teva colla? A què faria per millorar la meva colla? Doncs una de les coses que jo faria era precisament una anècdota que ara els castellers de Sants ja ho comencen a preparar i és que els castells, de la manera que ara es lliguen, no es quedem tan protegits com quan jo els vaig inventar. Modèstia a part. Inventar, cuidat. Vull dir, de la manera que he explicat abans de lligar-los i sobretot els que aguantem de quedar amb els caps ben apagats. Això és una de les coses que si jo m'anés miraria que de la manera que s'aguanten els castells que s'aguantessin de diferent manera. Abans he anomenat els de Sants. Una de les assignatures pendents que jo sempre vaig deixar quan se van començar els fogues i sempre ho he dit i està escrit és que jo era volgut que allà on s'acaba el fogue la de més gent que van baix a la pinya, diguem, a base, que quedessin protegits. I per quedar protegits haurien de quedar amb els braços a damunt i els caps tan amagats com se puguin. Perquè això de quedar igual, que agafem baix i quedar així ben posats, perquè si cauen i toquen el setell o toquen els cervicals, que poden fer molt de mal. Això a mi no m'ha agradat mai. I ara els de Sants, precisament vaig estar parlant amb ells i hi ha dos escrits del Santi Terraza, que m'anomena, han inventat o estan inventant que allà on s'acabi el forn
la de més gent posin els braços d'alt. I d'aquesta manera quedarem més protegits. Això és una de les coses que faria jo per millorar la nostra colla. Els que van al davant fan una sèrie de coses que les fan molt bé. Jo sempre dic, amb totes les coses d'aquest món, una cosa és que estigui malament i l'altra cosa és que no s'hagi fet el teu gust. A vegades critiquem coses i diem, és que això, no sé, això així no pot anar. Els que van al davant i han pres aquella decisió, sigui del que sigui, si ho fan d'aquella manera, és perquè segurament que és la solució menys dolenta, no més bona. Ells ja ho han pensat, ja n'han vist d'altres alternatives, però no les poden aplicar per les circumstàncies que siguin. Nosaltres, parlant ara d'aquest castell que hem dit abans del 3 de 7 aixecat per baix, com que la cosa anant passant d'uns als altres, doncs hi ha algunes coses que no es fan prou bé. No es fan prou bé, i si es n'és de sèrio que poguessin intentar el 3 de 8, doncs llavors sí que li tornaria a dir al cap de colla que li diria, escolta, el cap de colla ara és Manel Urbano, li diria, escolta, aquí ja s'han de prendre mesures a algunes coses que no es fan prou bé. Però bé, en general, jo doncs estic molt content de la manera que ho porta. Molt, perquè avui dia al davant d'una colla porta feina. És com una empresa. És que els estan cridant per tot arreu en debats, en reunions, en coses que es fan i bueno, hi ha alguna cosa que també no es fa prou bé, que s'hi hauria d'anar i no s'hi va. Però bueno, en general, jo, com a millora que tu m'has preguntat de la colleria, la cosa que faria és això. Protegis amb previsió de possibles accidents. Tot el demés, per mi, ho fan molt bé. Els castells ara han evolucionat d'una manera que hi ha tres coses importants que fa que es facin aquells grans castells. La primera cosa és la implantació de la xarxa. La xarxa la van començar en 1998, els bordegassos de Vilanova, ensejant el Pilar, i avui dia hi ha moltes colles, ho tenim. I això és un gran avanç, perquè poder ensejar la xarxa et dona una seguretat que fa que després, quan fas el castell, home, sí que pot caure, però cauen molt pocs de castells, perquè les colles en general, quan porten un castell a la plaça, vol dir que s'ha preparat molt. I una de les coses és aquesta, el tenir la xarxa. L'altra cosa és la quantitat d'ensajos que es fan. Ara ja no tan sols s'enseja el divendres, parlo dels grans, perquè la canalla també enseja en altres dies, sinó que també enseja el dimecres, dos dies a la setmana. Se'n fan un tip de finestres, un tip. I l'altra cosa és el potencial humà que tenen les colles. Les colles hi tenim una quantitat de persones que fa que es puguin fer uns bons ensajos. Sí que hi ha una rotació, que hi ha castellers que venen dos, tres anys o més i després deixen de venir. Doncs fins aquí aquest petit tast de la feina feta pels Baltis en el projecte A Valls Castells. Agrair a tots els que han col·laborat amb nosaltres, a tot l'alumnat Balti per la seva feina i dedicació, i als mestres del claustre d'aquests últims anys. Podeu recuperar les entrevistes senceres com els altres vídeos realitzats al nostre canal de YouTube. Instal·leu-vos l'aplicació també. Aquest curs havíem de fer la promoció de la feina realitzada. Per això som aquí. I ja sabeu... I tu, de gran, què vols ser? Es fácil.